Un dels aspectes que volíem destacar també en aquesta exposició, a banda del fons particularment sonor i audiovisual, és l'arribada del que podríem dir la producció de la coral que no és de caràcter comercial. Aquesta producció ens ha arribat per tres vies. La primera va ser amb una primera donació de fons de la Coral Sant Jordi que incloïen gravacions fetes en directe, bé al Palau de la Música, amb els concerts de Nadal i amb altres indrets, els concerts de Sant Jordi, que són els dos concerts clau anuals de la coral, i també tot el que va ser la documentació arribada, com us hem dit, amb els fons del Francesc de Paula Ayesta i d'en Lluís Saumell. Què hi havia a cada fons? En el de la Coral Sant Jordi, bàsicament enregistraments sonors i audiovisuals, i en els fons dels presidents, del Francesc de Paula Ayesta i d'en Lluís Saumell, programes, però també documents que eren producte de l'activitat interna de la Coral Sant Jordi. Com què? Dossiers de premsa, resums de les assemblees, dades econòmiques, tot el que era les preparacions dels viatges, i tota aquesta documentació ens ajuda a entendre tot el que hi ha a darrere d'una activitat, sigui coral o de qualsevol altra mena.